Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes i benvinguts a Distàncies Curtes. Avui tenim al programa una persona apassionada pel treball. Té arrels flixanques i és fill adoptiu de Constantí des de 2020, quan l'Ajuntament el va distingir en reconeixement del treball realitzat en l'única planta incineradora de residus industrials a l'Estat, que està al municipi i va ser inaugurada el 1999. És llicenciat en Ciències Químiques per la Universitat de Barcelona i MBA per l'Escola Superior d'Administració i Direcció d'Empreses, ESADE. Ha tingut responsabilitat tant des de l'àmbit públic com des del privat. Va ser mà dreta del primer conseller de Medi Ambient, Albert Vilalta. Ha participat en molts projectes amb residus, tant a Catalunya com a Euskadi, i ha estat el darrer director gerent de la Mancomunitat per a la gestió integral de residus urbans i de la planta Cirusa, que transforma el rebuig de la brossa en energia. També ha impulsat l'hidrogen verd, entre d'altres projectes d'energies renovables. Armengol Grau, Armengol, benvingut i gràcies per compartir aquest temps de conversa a Ràdio Ciutat de Tarragona. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Bé, comproven aquests gairebé 2 mesos de nova realitat. Bé, jubilat, vaja, o prejubilat, o... Bueno, a mi la paraula jubilat no m'acaba d'agradar massa, però com a mínim retirat, encara que sigui, no sé si provisional o definitivament, de l'activitat directa, però la indirecta continua sent molt intensa. Amb vocació de... Home, si sorgís la possibilitat, no ho descarto, de continuar professionalment. Fa anys i panys que sentim parlar del medi ambient i de la protecció, i la gestió dels residus és una de les patates calentes que tenim com a comunitat. Tu has estat en una posició privilegiada perquè has vist diferents realitats, la de Catalunya, la d'Euskadi, has vist el comportament pràctic dels gestors polítics, també de la reacció de la ciutadania davant de les diferents campanyes que s'han anat fent, algunes amb més èxit, d'altres d'altres. Des del punt de vista de l'evolució, tu creus que han posat les bases d'un canvi cultural en aquest repte de gestionar d'una manera intel·ligent i efectiva la generació de residus? Jo diria que ho hem intentat, però diria que els èxits no són gaire brillants, perquè des de fa molt temps estem com estancats. Vull dir, no hem arribat a assolir les fites que des d'Europa se'ns reclamen, per exemple, en temes de recollida selectiva o en temes de prevenció o de preparació a la reutilització. Ara hi ha un canvi que és molt significatiu, que és la llei 7/2022, que es va aprovar com l'any 2022, òbviament, molt recentment, que té un impacte molt important, perquè l'impacte té a veure amb que fins ara els ajuntaments no estaven molt obligats a que les taxes municipals recollissin el cost real del servei. En canvi, ara sí. A partir de l'any 2025, l'Ajuntament ha de cobrar el que costa. I jo crec que molta gent no és conscient de que la gestió dels residus urbans, allò que ens passen a recollir per casa pràcticament cada dia, té un cost molt important. Té un cost per un cantó ambiental, que jo crec que no en som prou conscients, però sobretot des del punt de vista econòmic, diguem, si ens toca la butxaca, no som conscients del que realment costa. La imatge és tinc els contenidors totalment plens i l'endemà hi ha un miracle i el contenidor està buit. No sabem què ha passat, però ha passat alguna cosa. I la gent no és conscient de la problemàtica i el cost que té això. Aquesta màgia ens situa una mica en l'horitzó del que és la realitat majoritària a Europa, però a Catalunya, a l'Estat espanyol, estem complint amb els nivells i les exigències que marquen les directives europees? No, absolutament no, sense matisos. No ho complim. La Unió Europea, a les directives comunitàries, marca el que li diu la jerarquia de gestió, que és no generar residus i després a partir d'aquí com els anem gestionant.
I aquesta jerarquia de residus, que és pur sentit comú, és el que feia el meu avi a Flix, el que feia el pagès tota la vida, que s'aprofita tot, no? Ells li deien el femer, però era compostar, el que ara li diem compostar. Per tant, tot allò que explica la jerarquia de gestió és pur sentit comú. I aquest sentit comú, sobretot a les àrees d'alta densitat demogràfica, jo crec que l'hem perdut una mica. Tenim un consum excessiu, probablement aquest consum és amplament millorable, i diguem, ens falta... Jo ja no crec tant que sigui comunicar correctament, sinó generar interès per rebre aquesta informació. Trobo que és més important gairebé que comunicar-ho, generar interès. Perquè la informació hi és, tu vas a internet i trobes tota la informació que vulguis. I assimilar-ho i posar-ho a la pràctica, clar. Exacte. És una cultura, és un tema cultural. I on creus que rau la dificultat perquè això avanci? Potser perquè veiem molt en l'equació costos-beneficis, veiem clarament els costos que té això, però no veiem els beneficis d'actuar d'una altra manera, perquè aquí hi ha una part, diguem-ne, de decisió valenta de fixar polítiques per part dels que els hi toca periòdicament estar al front dels ajuntaments o de les diputacions o dels governs autonòmics, i d'altra banda hi ha el comportament de la ciutadania. On rau el quid de la qüestió que creus tu que hauríem d'abordar per poder fer un canvi radical de la cultura? Mira, el tema cultural, diguem, és un tema complex. Quan tu viatges per Europa, te'n dones compte que tenen els mateixos mitjans que nosaltres. Llavors, ara ja no hi ha barreres tecnològiques. No és que ells tinguin una tecnologia que nosaltres no tenim. Per tant, l'única diferència és absolutament cultural. I aquesta cultura, com qualsevol altra cultura, com es fomenta? Es fomenta treballant-ho. I, per desgràcia, hi ha una part d'aquest compliment normatiu que ha de venir, em sap molt greu, també per què es fa quan hi ha incompliment. Fa poc, em sembla que va ser ahir, llegia que Reus, per exemple, vol començar a multar... Fins a 750 euros per no... Per certes activitats incíviques. Per no ser responsable. Doncs això em sap molt greu, però això ho han fet a tots els països europeus i això funciona així. Vull dir, hi ha la gent que culturalment entén que això s'ha de fer, que això seria el millor camí, tant de bo, però per l'altre cantó hi ha gent que està fora del sistema i que no vol fer o que no, en aquell moment no pot fer-ho i s'ha de posar altres mitjans. Vull dir, però jo crec que això és inqüestionable. Jo recordo quan, per exemple, deien s'ha de domesticar el tràfic a les rondes de Barcelona. Hòstia, vas a 85 i et foten una multa que et deixen tremolant els genolls. I ara veus que tothom va a 80. I això ho han fet els alemans, ho han fet els danesos i ho ha fet tothom, pues és així. En la perspectiva més micro és el comportament de la ciutadania, però en la visió global jo no sé si és massa edificant que la ciutadania vegi que quan es fan aquestes grans cimeres internacionals, és a dir, els límits fluctuen en funció d'interessos geoestratègics, no tant de protecció del medi ambient com d'equilibris entre els països desenvolupats, els que estan en procés de desenvolupament, entre els països entre Rússia, Xina i Estats Units, i per tant, diguem-ne, els que haurien de predicar amb l'exemple, que són els grans, potser no estan fent la contribució pedagògica per a convèncer a la gent que, com deies tu, que s'interessi per això i que actuï en conseqüència, no? Sí. No, no. Si ho fan els altres, per què ho he de fer jo? Tens raó. És que aquí hi ha dos grans esferes, l'esfera macro i l'esfera micro, val? Però és que inclús amb la micro, el consum responsable, que és un dels tríptics que donem a la mancomunitat quan ens visiten, és molt important. L'economia circular no és una moda que ens haguéssim inventat. És que quan tu veus des del punt de vista geoestratègic, Europa, que és el gran impulsor de l'economia circular, és que no té mines. Nosaltres no tenim petroli, a part de Noruega, però que no és de la Unió Europea. Nosaltres no tenim dipòsits de petroli. Nosaltres no tenim mines de coure, per exemple, que és un element importantíssim. La Unió Europea cada vegada va fent llistats d'elements crítics que Europa no té. Hem sentit parlar dels microxips, que no tenim elements per fer microxips, no tenim cobalt, no tenim níquel per les bateries. I això què ens fa? Que no tenim aquests materials, però en canvi som consumidors de materials que sí que els tenen. Per tant, la nostra mineria és la mineria dels residus. La nostra mineria és fer circularitat amb allò que ens porten a nosaltres.
I això val per qualsevol aspecte, tant des del punt de vista dels plàstics, com del punt de vista dels metalls, com del punt de vista de la matèria orgànica. Aquesta circularitat és imprescindible. El planeta no ens pot aguantar més. O sigui, el planeta arribarà a un punt... Hi havia un professor que fa poc en una ponència deia una cosa que em va semblar excepcionalment interessant a títol de titular, no? Que deia la transició energètica és bàsicament una transició extractiva. Cada vegada necessitem més elements, o sigui, un cotxe, un 600, no té ni la meitat dels components metàl·lics que té ara un Toyota. O sigui, no té res a veure. És més eficient, però en canvi necessita molts més elements. Què hem de fer amb aquests elements? Reciclar-los. Una mina d'or, per 8 grams per tona de composició, ja és interessant. Una tona de circuits impresos té 160 grams d'or. Per tant, la nostra mina d'or, o de platí, o de crom, són els nostres residus. Els residus europeus, perquè els hem importat per utilitzar-los aquí. I els residus, és a dir, del contenedor gris, el rebuig, és el nostre petroli, perquè d'alguna manera s'aprofiten per transformar energia, no? Cirusa, al principi, era planta incineradora, quan en realitat era de valorització energètica, no? I en això es va fer molt d'èmfasi, i per això també no ha hagut resposta social. Sí. Bueno, aquí, en el nostre entorn, la paraula incineració sempre ha tingut unes connotacions molt negatives, cosa que, per exemple, a Europa no passa, no? L'exemple típic és el tema de Dinamarca. Aquí a Catalunya sempre ens comparem amb Dinamarca per a altres aspectes, però Dinamarca té la mateixa població que Catalunya. Nosaltres tenim 4 incineradores i ja en tenen 23. Aquesta és la gran diferència. Jo crec que ningú dubta que un danès té una cultura ambiental que ja ens agradaria a nosaltres que tinguéssim, perquè són superrespectuosos ambientalment. Llavors, el problema no és omplir Catalunya d'incineradores. El problema és que el que tothom ha observat a Europa és que l'abocador és una màquina de fer metà i és una màquina de fer, diguem, efecte hivernacle. Per tant, el que la incineració o la valorització energètica, que està al final de la jerarquia de gestió, està considerada millor tecnologia disponible per la Unió Europea. En canvi, l'abocador no està considerat millor tecnologia disponible. Llavors, això és un canvi molt radical i molt important, al visualitzar una tecnologia i l'altra. Nosaltres tenim més de 26 abocadors a Catalunya. El nostre sector, el sector residus a Catalunya, en l'inventari últim, que és del 2021, si no recordo malament, Catalunya emetia en el sector residus el 6% dels gasos d'efecte hivernacle a tota Catalunya. I deia l'informe, d'aquest 6%, el 77% són els abocadors de Catalunya. Per tant, si féssim un anàlisi diagnòstic i teràpia, el que sí és realitat és que, a part d'aplicar tota la jerarquia de gestió, el que hem d'evitar, com sigui, és l'abocador. I el que permet la valorització energètica és que allò que de moment no sabem valoritzar materialment, li podem treure un rèdit energètic, i això és l'important. Probablement estaríem d'acord amb que la gestió dels residus no té ideologia, teòricament, no? No en té. El que passa que ara estem vivint una sequera i la gent es posa les mans al cap perquè no s'han pres decisions dràstiques en tema d'infraestructures. Al llarg, no del mandat de l'actual govern d'Esquerra Republicana abans amb Junts, sinó probablement des de l'època de Jordi Pujol, en la que potser la gran decisió va ser el tema del trasbassament de l'Ebre, que va tenir un impacte molt fort, no? I per tant hem vist passar diferents colors polítics pel govern de la Generalitat. Hi ha com una dificultat per assumir el cost econòmic, el cost electoral. Hi ha formacions polítiques al nostre país que tenen una lectura potser radical i que espanta una miqueta amb el tema de la conservació del medi ambient, no? Hi ha una mena d'efecte rebot, com que la CUP, per exemple, és molt radical en això, la resta tenim postures molt més conservadores, no? Aquesta és una de les dificultats de treure la gestió dels residus de la rivalitat, de la tensió, de la discussió entre partits polítics en clau més electoral i tocar de peus a terra? Jo crec que sí, jo crec que el tema dels residus no hauria d'estar dintre de la discussió política. Jo crec que és un dels temes que realment es podria fer un consens
més interessant. El que sí que és veritat és que amb tot es pot fer demagògia. Quan es va promoure la planta incineradora de Mallorca, parlo de memòria, potser si ho va promoure el Partit Socialista, el PP estava en contra. I quan es va fer a Madrid, era al revés. Si ho va promoure el PP, el Partit Socialista estava en contra. Clar, això, així no avançarem. I això ja ens ha passat també amb les energies renovables. Les energies renovables, si féssim un anàlisi, per exemple, de Tarragona mateix, no? Com a productora d'electricitat, és veritat que tenim nuclear, i comparéssim amb Girona, hi ha coses en el nostre àmbit, tant del sector residus com a les certones i les renovables, que al final no hi ha gris. O sigui, si Girona no vol energia renovable, vol dir que vol combustible fòssil, perquè entremig no hi ha res. Si nosaltres ens volem descarbonitzar, i nosaltres, una part de la descarbonització és l'electrificació, i nosaltres no ens electrifiquem, perquè no tenim prou energia renovable, ens haurà de venir un amat d'Aragó. És que no hi ha gris, o sigui, o és o blanc o negre. I al final algú haurà de decidir. I posar-se en contra de tot també és complicat, perquè al final només mireu la implantació de l'energia renovable a Catalunya o la implantació de l'energia renovable al resta de l'Estat. Estem molt a la cua. És que no es pot dir no a tot. També és veritat que a les zones d'alta densitat demogràfica, i això val tant pels residus com per l'electricitat i les energies renovables, en dono exemple. O sigui, tot allò que sigui aprofitable a les zones d'alta densitat demogràfica en energia s'hauria de poder aprofitar abans de demanar sacrificis a les zones de baixa densitat demogràfica. Penseu que les zones d'alta densitat demogràfica tenen molts aspectes curiosos. Un d'ells és que són demandants d'energia, pocs productors d'energia. Són demandants d'aliments, però tampoc tenen camps. En canvi, generant molta matèria orgànica. Per tant, tot això jo crec que és un anàlisi fàcil que podria fer qualsevol partit polític i que el que s'hem de fer és trobar solucions. En el nostre sector també hem de pensar una cosa que molta gent ja s'hi ha trobat amb això. Si estiguéssim parlant d'avenços amb una enfermetat, el que faríem seria veure quin territori ho està fent millor. Buscar referents i expertesa. I expertesa, intentar aplicar-ho aquí i millorar-ho si pot ser. Això és un mètode científic. Doncs jo crec que moltes vegades en molts sectors, diguem des del punt de vista de l'àmbit de la gestió pública, doncs s'ha pensat que no, que nosaltres ho faríem d'una altra manera. Deixant per establert que la brossa és una matèria prima per fer energia, en el cas de Tarragona, dues qüestions. Primera, l'energia que surt de la planta equivaldria per a alimentar quantes famílies o quanta energia? Bueno, en aquests moments, aproximadament, perquè això hi ha uns ratis, a unes 12.000 famílies tot l'any. Quan la planta estigui acabada, doncs seria més del doble. I bueno, la Mancomunitat aplega una sèrie de municipis, però hi ha un acord marc que inclou també comarques, és a dir, en un futur, Cirusa o la Mancomunitat, o el que sigui, pot ampliar la capacitat de prestar servei. Exacte. Mira, comencem des del principi. La gestió pública, la gestió dels residus urbans, és una competència municipal. I aquesta gestió de la competència municipal té dues grans potes: la neteja viària i la recollida, i el tractament. En el tema del tractament és on hi pot haver més estalvis econòmics. És a dir, el tractament té el que s'anomena economia d'escala. Si fem una planta més gran, els costos seran més petits. La idea que sempre s'ha tingut des de l'Agència de Residus és que la planta incineradora de Tarragona ha de ser la planta que doni servei a aquesta fracció rebuig d'aquest material que de moment no sabem valoritzar materialment, que sigui transformat en energia. O sigui, mai s'ha plantejat fer més incineradores a Tarragona, sinó que aquesta infraestructura sigui la que doni servei a tota la província de Tarragona. Actualment no ho pot fer i ho haurà de fer quan totes les comarques es vagin sumant a que aquestes fraccions rebuig vagin a Tarragona, a la incineradora. Per què? Perquè l'objectiu és anar minimitzant l'ús de l'abocador.
Aquest acord marc possibilita que es doni resposta a això. És a dir, els consells comarcals que formen part de l'acord marc podran portar la fracció rebuig a la planta incineradora, i a mesura que es vagi disminuint la fracció resta, perquè penseu que la fracció resta és una espècie a eliminar, a minimitzar, cada dia serà més cara, doncs a mesura que vagin baixant la seva producció es puguin anar incorporant el resta de comarques, de tal manera que la previsió a llarg termini és que aquesta planta de valorització energètica ho sigui per tota la província de Tarragona. Què penses quan es parla de l'hidrogen verd? Jo personalment tinc una mica la sensació de que ens estem saltant capítols, és a dir, que quan encara no tenim uns bons fonaments amb sistemes de producció energètica dels que tu has esmentat, ara fem un titular i fem una mirada al futur. Jo no estic pas en contra de l'hidrogen verd, però jo no sé si això és treballar un castell amb peus de fang. Sí, bueno, a l'hidrogen verd hi ha un cert risc de que sigui que s'hagi inflat una mena de globo, no? I s'ha de tocar una mica de peus a terra. L'hidrogen verd només és un vector energètic, per tant, no és una font energètica en si mateixa. Però és important, primer, per la descarbonització de la indústria, o sigui, no tot es pot electrificar, per tant, és molt important que sigui així, i també és important com a reservori. Nosaltres, quan vam començar a treballar amb hidrogen verd, que era el 2017, quan ningú no estava de moda l'hidrogen verd, només ens el vam plantejar perquè pensàvem que passaria una cosa que no és exactament el que està passant, però penseu que a certes hores del dia, i això és una gran notícia, gràcies a la fotovoltaica, la fotovoltaica i una mica d'altres tecnologies, però cobreixen la demanda energètica. O sigui, s'ha canviat el paradigma. Abans l'electricitat de nit era la cara i de dia era la barata. Ara és al revés, no? De dia és la barata, em sembla que ho he dit malament, de dia és la barata i de nit serà la cara. I és barata perquè hi ha tanta producció fotovoltaica que cobreix pràcticament la demanda. De fet, últimament està sortint de dies negatius, algunes hores de producció negativa. Quan s'hauria de fer hidrogen? Quan nosaltres vam pensar fer hidrogen? En aquests moments, quan l'electricitat pràcticament és zero. Clar, si tu fas això, aquest hidrogen, després sí que et pot servir per altres usos. Però fer, tal com nosaltres ho vèiem, però l'hidrogen, insisteixo, com a vector és important, és molt important, com a complement a l'electrificació. Llavors, sí que és veritat que va haver un boom de molts projectes, i d'aquests projectes, en realitat, molts en funcionament ara mateix no tenim. Però parlant d'energies renovables, tot el ventall que hi ha d'eòliques, de... En el cas de Cirusa, la valorització en si es considera renovable. Bueno, el que diu la directiva, que la nova directiva va sortir l'octubre de l'any passat, per tant és una directiva molt recent, però ja ho deia les altres, parla de quan s'anomenen, diguem, multicombustibles. Nosaltres tenim un multicombustible. O sigui, quan ens ve rebuig que porta paper, que porta cartró, que porta cotó, o matèria orgànica, tot això donarà CO2, que s'anomena CO2 biogènic, diguem-li CO2 renovable, però en canvi si porta plàstic, que en porta, aquest CO2 que surti per la ximenea serà CO2 antropogènic, o sigui, no renovable. Què succeeix? Que nosaltres ho mesurem, i les mesures que ens surten és que aproximadament el 60% del CO2 que surt per la ximenea de Cirusa és renovable i un 40% no és renovable. Per tant, afirmar rotundament que la nostra energia és 100% renovable no es pot fer, tècnicament no és veritat, però que el 60% de la nostra energia renovable sí. Per tant, això què vol dir? Que si la futura turbina de Cirusa, que ja està comprada, quan estigui instal·lada i produint genera 17 megawatts, doncs podem considerar que 8 megawatts i mig són renovables, perquè així ho diu la directiva comunitària. En l'actitud cívica i la consciència de la gent està una de les pedres filosofals, no? És a dir, que el reciclatge sigui un reciclatge òptim. I això comença per prendre consciència les diferents generacions. Des de Cirusa, des de la Mancomunitat, a vegades campanyes de la Generalitat, s'ha incidit en l'educació. Jo no sé si és la pedra clau de que les actuals generacions de gent jove, tant a les llars d'infants com a la primària, com a la secundària, com a la universitat, que sembla que teòricament ja arriben formats i no és així, jo no sé si s'ha d'incidir més
perquè les noves famílies acompanyin, diguem-ne, la presa de consciència, perquè ara ens trobem amb una realitat, i és que la canalla a l'escola els hi expliquen no sé què, no sé quantos, però quan arriben a casa seva, els seus pares o les seves mares, diguem-ne, per qüestió de falta de cultura o per qüestió de pressa, o no compleixen el 100% amb el reciclatge. S'ha de fer un pas enrere per fer un pas endavant més potent? Jo crec que s'ha de fer un pas, a tots els nivells s'ha de fer pas. Hauríem d'aconseguir que fos un automatisme com el cinturó de seguretat, que abans costava molt al principi, però després és com un automatisme. O és veritat que et pita el cotxe si no te'l poses, però efectivament és així. Jo tinc companys que a mi et diuen, és que jo no reciclo, que jo crec que està mal dit, jo no separo, perquè el contenidor m'agafa lluny. Jo crec que dintre d'aquesta cultura el que hem de trencar és la cultura de que ens ho posin tot fàcil. Em sap molt greu, però diguem, nosaltres hem de fer un esforç. Hem de fer un esforç a l'hora de sortir a comprar, amb ser responsables amb el que comprem. La responsabilitat de la compra sóc jo l'únic responsable, no és l'Ajuntament, sóc jo el responsable. Si compro un material de vidre, si compro un material embolcallat en plàstic, si compro a dojo, si després quan arribo a casa meva separo bé, si no separo bé, si quan arribo al contenidor ho faig correcte o ho deixo a terra. Tot això és cultura. I aquesta cultura a tots els nivells s'ha de treballar. Per exemple, la gent gran, hi ha molta gent que ho està fent bé, i de jove no ens tocava fer això. Entens? Per tant, jo crec que són tots els nivells. Òbviament, el de casa és fonamental. I després pensem un matís. Quan parlem de recollida selectiva, la Unió Europea no parla només de recollida selectiva, sinó parla de recollida selectiva de qualitat. Val? O sigui, no és tirar en el contenidor que toca, sinó que en el contenidor que toca hi tirem allò que toca. O sigui, hi ha matisos, no? Però el contenidor groc és el contenidor d'envasos lleugers, no dels penjadors de plàstic. És d'envasos lleugers. Entens? Llavors, tota, diguem, hi ha gent que es queda tranquil·la perquè, bueno, agafa i diu, bueno, això ho tiro al contenidor marrón, però bueno, ha de ser matèria orgànica 100%. Si porta un 40% que no és matèria orgànica, pues en el sistema li fots un material que li generarà problemes. Cada cop seleccionarem més o triarem més el rebuig perquè poder-ho reaprofitar en un marc d'economia circular. Tant de bo, tant de bo. Aquest és el camí, o sigui, és que no, en sèrio, és que no en tenim un altre. O sigui, aquí no hi ha gris. O sigui, si generem un residu, aquest residu ha de ser tractat de forma el més correcta possible, perquè no fer-ho té unes conseqüències. Té unes conseqüències. Em refereixo, per exemple, a la roba, que és un residu, malauradament, per aquesta política i directrius capitalistes de consum, cada cop n'hi ha més a la brossa, i per tant... Però la roba és un problema molt gros. Penseu que el fossar de Cirusa, dels últims anàlisis que es fan, entre el 18 i el 20% és roba. O sigui, és un problemón, Vull dir, és una generació de roba molt gran. Però després, quan entres a estudiar el tema tèxtil, a part de la composició, que com passa igual amb els envasos, el que és millor, es recicla millor, és allò que és d'un únic material. Si això és de cotó, es recicla molt bé. Si això és cotó barrejat amb polièster, ja comencem a tenir problemes. Entens? I el mateix passa amb materials que són multicapa, amb materials diferents, per exemple el tetabric, que són capes de materials diferents. Això costa. Per tant, el sector tèxtil s'ha de reconvertir, ha de fer un plantejament diferenciat. Vull dir, no podem continuar amb el sector tèxtil igual. El sector tèxtil té una sèrie de curiositats. Per exemple, tothom ha sentit parlar de l'obsolescència programada dels aparells electrònics. En el sector tèxtil parlen de l'obsolescència percebuda, que és, ha passat de moda. Però hi ha ratis que són esgarrifosos, de roba que comprem i la posem 4 vegades. El 40% de la roba que tenim a casa no ens la posem mai. Clar,
canviar això abans que parlàvem de cultura... És un repte global perquè hi ha un repte de transformació en la producció, però també un repte en el consum. És a dir, la cultura dels preus de low cost, la cultura de la compra per internet, Amazon, que s'ha convertit en un element del paisatge habitual, furgonetes amunt, furgonetes avall, amb generació de cartró per embolicar, diguem-ne, una peça minúscula que a la vegada està embolicada amb una peça de plàstic. Clar, com s'aborda un problema tan polièdric, no?, en què hi ha molts elements i molts interessos en joc. És a dir, aquí podíem parlar de que un bon reciclatge i una transformació del procés de producció es va posar en evidència amb la pandèmia. És a dir, la feblesa de la producció local envers a la producció a la Xina o no sé on. Som tossuts, ens supeguem no una vegada, diverses vegades amb la mateixa pedra. Fixa-t'hi, com parlant de medi ambient acabem parlant del dia a dia, no? De la renúncia a aquest clic fàcil de comprar-te una peça de roba amb un preu irrisori que a vegades costa d'entendre com li surten els números i que quan us arriba a vosaltres dieu, bueno, però si aquesta peça té una utilització d'un 5% de la seva vida útil normal, no? Perquè hi ha temes que abans parlàvem de compra responsable, hi ha temes que són de compra compulsiva. Llavors, ja et dic, aquest serà un tema complex, un repte com a societat, que veurem a veure com es posa. El que sí que està clar és una cosa, que s'ha fet amb altres materials en funció del punt que porten. Pues, segons si és polièster o segons si és cotó, pues, portarà una diferencial i un diferencial de preu. Perquè, clar, diguem, el cotó és reciclable. El polièster, de moment, s'està intentant temes de reciclatge químic, però són procediments que en aquests moments no tenen una maduresa tecnològica encara com per dir explícitament que es poden aplicar a gran escala. Tota aquesta expertesa que ens està comunicant és fruit d'haver participat en projectes diversos, plantes de compostatge, biogàs, plantes mecànico-biològiques, de valorització de pneumàtics fora d'ús, de gestió de purins, eòlica, fotovoltaica, la de valorització energètica i d'abocadors inerts. On ha sigut més interessant el treball? I en administracions públiques o empreses privades? Bueno, mira, jo diré un concepte que és del Rousseau. Jo crec que quan treballes a l'administració pública tens una retribució diferent, que és que tens la sensació, tant de bo sigui així, de que treballes pel teu territori, pel teu país, que estàs fent alguna cosa que va més enllà d'una feina normal i corrent, no? Que és el que trobo apassionant també de la meva feina. Al final, nosaltres el que fem, tant ho vam fer al País Basc com ho hem intentat aquí, és resoldre problemes. O sigui, trobar una situació que es pot millorar i aquesta situació intentar-la corregir, diguem, arreglar. I aquesta és la part més interessant de la nostra feina, o de la meva feina. Jo la meva feina considero que amb la millor intenció, la millor voluntat i tant de bo amb algun encert, hagi sigut per millorar. O sigui, jo tinc un amic que sempre deia una frase que em feia molta gràcia, que deia que jo no soc propietari de la terra, soc usufructuari. I com a usufructuari m'agradaria que el que vingués darrere, si pot ser, s'ho trobi millor que jo ho he trobat. O sigui, tens? Vull dir, ara ja no és que s'ho trobi igual, sinó que s'ho trobi millor, perquè el que sí és la realitat és que tota la revolució industrial la vam fer contaminant. I ens agradi o no, aquesta és la realitat. Hem arribat en aquesta prosperitat perquè vam pensar que contaminar, i ara, per exemple, parlo de l'àmbit atmosfèric, per exemple, això era gratis. Fins que ara som conscients de que hem omplert l'atmosfera de gasos d'efecte hivernacle i això ens posa en risc, perquè quan parlem d'emergència climàtica ens posa en risc. Tots els nostres passejos de costa estan, cap a que hi ha una tormenta, estan tremolant. Per tant, ens posa en risc, ens posa en risc la nostra pròpia activitat. Llavors, quan parlem de sostenibilitat, que és una paraula que ara s'utilitza molt, serem sostenibles si arribem a un equilibri entre el que som capaços de tenir com a,
com a riquesa i felicitat de les persones i fer-ho compatible amb el món que tenim. El que passa és que la comunitat, que és la gent clau, la gent estratègic, també probablement és la gent més vulnerable. No? Posem, per exemple, les discussions i els missatges contradictoris respecte als nous sistemes de mobilitat. Es va satanitzar el dièsel, ara sembla que es torna a parlar del dièsel, ens va costar que s'implantés, diguem-ne, la cultura del cotxe elèctric, ara ja hi ha detractors del cotxe elèctric, es fan comparacions entre el cost mediambiental de la producció d'un cotxe elèctric versus un cotxe de motor tèrmic, sigui de combustible, gasoil o gasolina, i per tant el consumidor veu una mena de constel·lació de missatges contradictoris i no sap cap on tirar, i és vulnerable a les modes. Per tant, això genera una sensació, diguem-ne, d'impotència. Si els que hi entenen, si les grans companyies i les administracions afavoreixen un tipus de mobilitat, anem cap aquí. No, ara no, ara canviem. Això desconcerta. Bueno, jo entenc que desconcerti i entenc que tinguéssim dubtes, et dius, ostres, vull comprar un cotxe, i ara què faig? Com me'l compro? Amb quin combustible? A mi m'agrada, quan parlem d'aquests temes, explicar que al final nosaltres hem d'intentar, com sigui, anar disminuint la dependència de gasos a efecte hivernacle, tant sigui petroli com gas. Hi ha molta gent que et diu, oh, és que bueno, quan compres una placa fotovoltaica la compres xinesa. Sí, sí, però em porten la placa, ja no depenc de Xina, perquè depenc del meu sol. En canvi, si em compro un motor d'explosió, dependré de països, si treus Estats Units i Noruega, que són subministradors europeus, diguem, no dependré de països de dubtosa qualitat democràtica. Anècdota, Rússia és el segon proveïdor de gas de l'estat espanyol. Teòricament està bloquejat. És el segon proveïdor de gas a Espanya. Rússia és el primer proveïdor d'urani tractat, ara que Vandellós ha de reomplir de combustible. Ho dic perquè en el fons, i tornem a la cultura, i la cultura al final és saber com estem, no? I com està el món. Efectivament, la transició energètica potser serà més cara. De moment els cotxes elèctrics són més cars que un cotxe convencional. Tesla està treballant per fer un cotxe més econòmic. Els xinesos ens envairan amb cotxes més econòmics. I arribarà un moment que aquesta dubte entre què faig entre uns i els altres serà també tindrà una resposta conceptual teva. És a dir, jo què vull? Jo no vull dependre, amb tot el carinyo, de gasos del Magreb. Per tant, què estem intentant? Estem intentant, doncs, que l'aerotèrmia entri a les cases, que les cases s'electrifiquin, que vagin eliminant el gas. És la manera de desgasificar-se, és la manera de descarbonitzar-se. El segle passat, a finals del segle passat, el forat de la capa d'ozó es va considerar un risc també per a planetari, no? I la pròpia indústria que havia generat el problema va trobar la solució. En el cas d'ara de l'emergència climàtica, sembla que solucions n'hi han, però les administracions no les apliquen. És una mica així? Bueno, o és més complex? És un gran exemple que jo també el poso a vegades. Aquest cas era molt fàcil d'identificar quin era el culpable, o va ser fàcil, i es va corregir d'una forma bastant clara perquè era una cosa bastant, no diré puntual, però bueno, bastant concreta i discreta. Clar, el CO2 la matem constantment. I el CO2 moltes vegades va contra la nostra manera de viure. Jo sí tinc una segona residència, tinc un cotxe de combustible fòssil, si viatjo molt, perquè m'agrada viatjar molt. Per tant, el CO2 és innat amb la nostra manera de funcionar avui. I per això és tan important els inventaris de gasos a efecte hivernacle. L'agricultura és un focus emissor de gasos a efecte hivernacle. Per tant, probablement de tots no podrem prescindir. En canvi, a diferència d'aquest cas que tu citaves, el tema de captura de CO2 i amatatge de CO2 o utilització del CO2 és més complexa tècnicament. No és tan fàcil.
Recordeu, si mireu el Telenotícies, em fa molta gràcia perquè sempre posen, quan surt el tema del temps, porta 412 o 415 parts per milió de CO2 i posa fa 10 anys, sí, sí. Hi ha una xifra més baixa. Clar, el problema que tenim ara mateix és que no hauríem només d'emetre CO2 renovable, sinó hauríem de ser capaços d'anar retirant CO2 de l'atmosfera. Això és el que vol Europa. I això ens genera un altre problema de percepció social. I és que el que està buscant tothom és capturar el CO2 i emmagatzemar-lo. O sigui, treure'l de l'atmosfera i ficar-lo en un forat. I nosaltres tenim aquí el castor, com a exemple negatiu. Però això serà ineludible, que s'haurà de fer així. Però com es reverteix aquesta resistència perquè la ciutadania percep els avenços en protecció del medi ambient amb renúncies a un tipus de forma de vida, no? Ara estàvem parlant de l'automoció. I per què no es fa una aposta més decidida i més atractiva al transport públic col·lectiu? És a dir, continuem havent de prendre decisions tant de, per anar a Tarragona o de Reus o de Valls a Barcelona, és a dir, optar pel ferrocarril, continua sent una aposta una mica ruleta russa, no? I acabes claudicant i anant amb el teu cotxe. Clar, mira, la mobilitat és un dels exemples que sempre citem de quan tu necessites estructures supracomarcals. O sigui, una comarca pot fer un pla de mobilitat? Òbviament que sí. La pot fer per ferrocarril? Hòstia, no. Serà més complicat. Per tant, això és el que jo deia abans d'economies d'escala o d'economies de planificació d'escala. No? Llavors, efectivament, s'hauria de millorar moltíssim, moltíssim, moltíssim el transport públic, molt. Tant per via electrificació, o per exemple, el que s'està utilitzant molt a Europa, que és l'hidrogen, per mobilitat, per no tenir que fer catenàries, s'està fent, jo he estat diguem, visitant plantes que fan, bueno, que hi ha mobilitat amb autobusos d'hidrogen, trens d'hidrogen. Llavors, en funció de cada circumstància, doncs pots utilitzar o electricitat o pots utilitzar, si és el cas, doncs un hidrogen verd. Ens apropem ja cap al final d'aquest interessantíssim programa i dens. La mobilitat al Camp de Tarragona, és a dir, el que seria aquesta àrea metropolitana, la segona àrea metropolitana, primera, veus que sigui realitzable aquesta àrea, i segona, la mobilitat pot tenir en un futur més o menys pròxim un paper rellevant i important? Bueno, jo la mobilitat me la miro com un espectador i crec que sí. L'àrea metropolitana de Tarragona, amb el nom que li vulgués imposar, acabarà caient quasi com una necessitat i, per tant, com una solució. I tindrà efectes, o ha de tenir efectes, òbviament, sobre la mobilitat. Per primer, el que dèiem abans, perquè jo crec que és fàcilment detectable que tenim un problema de mobilitat en el Camp de Tarragona, en Camp de Tarragona i tot el tema de Rodalies. Després, perquè en tema de gestió de residus, malgrat que ja estan moltes pedres col·locades, s'ha de fer també realitat aquesta àrea metropolitana. Després, amb tot el tema de gestió de l'aigua, que també a través del Consorci d'Aigues doncs hi ha bastanta cosa feta, tant el Consorci com la Mancomunitat realment són embrionaris d'aquesta àrea metropolitana. I després no oblidem el tema de l'energia. O sigui, jo crec que en tots aquests àmbits, òbviament amb l'urbanístic, amb tot això, està molt bé, però amb els àmbits purament tècnics, hi ha coses fetes que es poden aprofitar i que l'àrea metropolitana ineludiblement ha de venir. Els polítics han de fer un pas decidit i valent en aquest sentit, perquè amb aquesta llista que fas tu d'exemples que han funcionat i que estan funcionant, i podíem afegir la Universitat Rovira i Virgili, que és un exemple també d'implantació, diguem-ne, compartida. No? Fa falta que, jo no sé, estem a les portes d'unes noves eleccions autonòmiques. Jo no sé si el govern que surti, si és que finalment poden formar govern, hauria de ser molt més contundent en aquesta presa de decisions de gestionar la realitat amb criteris, diguem-ne, objectius, científics i també de satisfacció real de les necessitats de la ciutadania. Jo crec que sí, jo crec que i també crec sincerament que la majoria dels polítics, almenys els que jo conec, això ho tenen bastant interioritzat. La teoria, altra cosa és la pràctica. La pràctica no la conec, no, el que estan fent, no, però que a nivell del que fins ara jo he sabut,
sí que estan treballant amb això. Vull dir, jo penso que sí, que ara hi ha com una certa consciència col·lectiva de que s'ha d'anar cap aquí. Armengol, amb aquest talent i aquesta esperança una mica, posem el punt i final en aquesta conversa, esperant que aquests desitjos esdevinguin realitat i que el futur sigui veritablement sostenible i anem a una cultura cívica i de comportaments sostenibles. Perquè, com dius tu, no hi ha alternativa, no hi ha opció. Em temo que no. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.